Fem la República Catalana i la fem aprenent dels que més en saben. Avui veiem la revista Guíxols, un butlletí d'informació municipal de Sant Feliu de Guíxols, el número 32 del mes de març de 2019. Aquí veiem com l'alcalde actual ens transmet un missatge que ha nascut un nou espai a l'entorn de Rius de Calvet, que l'alcalde demana explicacions a Endesa, que es contracten 17 treballadors nous, una nova edició, les noves xarxes, èxit de l'Obrissada Popular, la cursa d'orientació, a Malla, més col·laboració amb l'Escola Massana, en marxa el projecte Enigmes, 1,5 milió d'euros en inversions per la ciutat, es reforça la visibilitat en nombrosos passos de vianants, 49.000 euros, es reparen els panots, noves papereres, triomf de Sant Feliu d'Elvi Ganxó, l'arribada de la volta, el Club Twinning, l'Ajuntament elabora el Pla de Salut, la multitudinària celebració de Sant Antoni Abat, en el passeig Rius i Calvet, els primers actes del Carnaval, el Carnaval, una visita per part de l'alcalde Motes a les empreses, la commemoració de la dona, l'agenda de l'1 al 31 de març, i un espai per als diversos grups polítics. I ens ha cridat l'atenció aquest comentari que fa la CUP, que diu, fa un comunicat que diu: comunicat grup municipal de la CUP Guíxols referent a la no publicació d'escrits a la revista Guíxols. Creiem que és una revista de distribució gratuïta, porta a porta, és un bon mitjà de comunicació, sobretot per als que no tenen accés a la xarxa o no saben utilitzar-la, i és garantia que la informació de l'Ajuntament arribi a la ciutadania. Però són contraris a fer publicacions a la revista per als següents raons. No estem d'acord amb l'import de licitació del contracte de 44.575,10 euros anuals més IVA. Creiem que la inversió és excessiva i que hi ha necessitat d'altres inversions més importants. Es pot fer una revista molt més senzilla, de baix cost, amb paper reciclat, amb la mateixa finalitat d'informació ciutadana. Per altra banda, no es deixa cap espai a l'opinió ciutadana, és veritat, i l'espai destinat a grups de l'oposició és un espai crític de mínims. Això ens fa pensar que la intenció de divulgació és més utilitzar aquesta revista com a mitjà de promoció de l'acció política per part de l'actual govern. Home, realment és el que... és que sí, és el que es veu en aquesta revista. Bueno, pues hem après a la universitat per fer República Catalana algo que sembla que no és el més correcte, que un equip de govern es faci una revista per divulgar les 4 coses que divulga. En parlarem més endavant i demanarem l'opinió d'alguns d'aquells activistes, promotors i ideòlegs que han tingut interès en promoure la revitalització de Sant Feliu de Guíxols i dissortosament no ho han aconseguit.